grup The Police va actuar a l'estadi Narcís Sala el dia que l'estrella del grup feia anys, però el concert sempre serà recordat per una trista tragèdia. Aquesta història va passar aquí. Som a l'estadi municipal Narcís Sala, on avui juga la Unió Esportiva de Sant Andreu, i l'1 d'octubre de 1983 va haver un gran concert, el concert de la banda The Police, en el seu millor moment de màxim èxit, un concert, però, que va ser tràgic. Aquest estadi que es va fundar, es va crear, es va construir l'any 1971. A principis del 80 era un estadi molt nou, que es va fer servir per fer passar gran part de les grans bandes del moment de música. Artistes com Mike Oldfield van tocar aquí diverses vegades, artistes com Dire Straits, artistes com Deep Purple, artistes com Scorpions van tocar en aquell lloc. Però hi ha un concert especial, un concert més recordat, que és el de Police. Police no era la primera vegada que tocava a Barcelona. Havia tocat a la Monumental l'any 1980, el mateix any, uns mesos abans, havia tocat a Badalona, i en comú tenen dues coses aquests concerts. És que van acabar malament, van acabar amb batusses. Era una banda de molt èxit i molta gent sense entrada volia accedir als recintes, amb la qual la policia, la de veritat, acabava embatussar amb aquelles persones. Aquell concert era un gran èxit. De fet, les entrades s'havien venut mesos abans, s'havien esgotat mesos abans, malgrat que valien 1.500 pessetes de l'època, que era veritablement un preu molt alt. L'estadi estava ple de gom a gom i la gent esperava. El concert va començar amb una hora de retard. Allà teníem l'escenari i la gent esperava que sortís el grup principal, The Police. Era un concert especial perquè també era l'aniversari de Sting. Feia 32 anys. De fet, és el primer que diu al sortir en aquest escenari. Saluda a tothom i diu que és mi cumpleaños. Vámonos! I comença el concert. Hoy es mi cumpleaños. ¡Vámonos! I'll send an SOS to the world. I'll send an SOS to the world. I hope that someone gets mine. I hope that someone gets mine. I hope that someone gets my message in a bottle, yeah. El concert no només comença amb retard, comença sense teloners, comença a mitja potència de llum i so per culpa d'un problema elèctric, comença amb gent intentant-se colar, més de 2.000 persones, que provoca un overbooking greu i la gent molt atapeïda, molt apretada, sinó que a més es va consumar la tragèdia, quan una persona que es trobava en aquest gol, en un lateral, es recolza sobre una de les tanques i cau des de 10 metres de distància amb la mala sort que acaba morint. Alfonso Fernández, un mecànic molt jove de la Verneda, de 23 anys només, patirà aquest accident. En un principi es dirà que va ser una persona de les que es van colar. El que sabem després és que tenia la seva entrada. La seva família va dir que tenia la seva entrada, però ho sabem per una altra raó. Un periodista que es trobava a la tribuna, el Joan Rivas, de Ràdio 3, que va assistir al concert, va veure la seqüència dels fets. Va veure com una persona, molt jove, vestida pràcticament de blanc, es recolza sobre la barana i acaba caiguent. En seguida és atès per la Creu Roja i identifica aquella persona que el dia següent surt en els diaris que ha mort. Una trista casualitat d'aquest concert és que, igual que Sting feia anys, 32, en aquest concert, aquell dia, Alfonso Fernández, la persona que va caure i va acabar morint, aquest jove, feia també 23 anys. 50 million years ago you walked upon the planet sun. Thought of all that you could see, just a little bit like me, walking in your footsteps. El concert va ser un dels concerts més recordats, més importants que va tenir lloc a la Barcelona del moment, en els anys 80. Aquest espai continua sent avui un lloc emblemàtic. Ja no se'n fan de concerts com aquest, però juga la Unió Esportiva Sant Andreu, que és un sentiment per la gent de Sant Andreu. Aquí ens trobem els diumenges veient com l'equip ens dona més alegries que tristors. Didn't have a future, walking in your footsteps.